El pas d'un temporal Glòria ha deixat imatges espectaculars arran de costa, amb platges literalment desaparegudes, un fort onatge i l'aigua de mar entrant fins a les cases a primera línia de la costa. Hauria passat el pitjor d'aquest temporal, però la fase d'emergència continua activada. Per això es demana molta precaució davant d'aquest temporal que feia molts anys que no es veia. Com dèiem, el temporal ha afectat sobretot a la costa i en municipis com a Torredembarra l'aigua ha entrat fins al menjador de les cases. Al passeig de la Torre hi tenim el Xavier Lozano. Xavier, quina és ara per ara la situació on et trobes? El temporal segueix actiu aquí al Baix Gaià. Les onades s'apropen encara a primera línia de la costa, fins a la façana mateixa de les cases. La sorra ha entrat a primera, segona i fins a tercera línia de mar. S'han acumulat fins a 70 centímetres d'amplada per sobre del passeig marítim. També els explicarem que DIF ha tret a licitació el desmantellament de les vies del tren entre Vandellòs i PortAventura, un fet que permetrà treure-les del centre de municipis com Salou, mentre es treballa en paral·lel en la implantació d'un tren tramvia que unirà les principals poblacions del Camp de Tarragona i que gestionarà directament la Generalitat. En aquest informatiu, en aquest Notícies 12, també estarem per segon dia consecutiu a Madrid. Si ahir érem presents a la presentació de la proposta gastronòmica de Salou per tot l'any, avui estem a Fitur, la Fira Internacional de Turisme que ha obert portes i que té una gran presència del nostre territori. Àlex Alonso, què hem vist en aquesta primera jornada? Doncs a Fitur, des de primera hora del matí, activitat frenètica en la fira més important del sud d'Europa, aquí a la Fèria de Madrid. Aquí al darrere és on treballen els municipis del territori, a l'estand de la marca Costa Daurada, sota l'aixopluc del Patronat de Turisme de la Diputació. Avui també dia important a Fitur, amb presentació de projectes amb marcat caràcter tarragoní, amb la presentació del projecte Movi Travel, del que és protagonista la ciutat de Tarragona. També tenen temps pels esports, parlarem del Nàstic i també del Club Bàsquet Valls, que si tanqués avui la temporada aconseguiria la permanència a Copa Catalunya. La nouvinguda i base boliviana Romina Rodríguez s'ha adaptat bé a un conjunt de Benet Ibáñez que descansarà aquest cap de setmana mentre viu el millor moment del curs al sostre del bàsquet femení català. Són els titulars més destacats que tenim aquest dimecres, que tenim a dia d'avui i que ens centrarem sobretot en aquest temporal que afecta a Catalunya i sobretot, com els hem dit, al litoral, a la costa. Estem a punt, comencem el Notícies 12. És el moment en què una onada entra pels carrers de Baix de Mar a Torredembarra. Ahir al vespre va ser una de les imatges, podrem dir, habituals. El barri marítim de la Torre va quedar molt afectat per aquest temporal i per les pluges que van caure amb molta intensitat durant la nit. Això passava ahir la nit a Torredembarra, com dèiem, ha estat una de les zones més afectades per aquest temporal, per aquesta tempesta Glòria que s'ha endut sobretot a part del litoral a Torredembarra, com dèiem, una de les zones més afectades. Ha afectat el passeig marítim, ha desaparegut part del passeig marítim que ha estat engolit per la sorra i també vèiem com les onades entraven fins a segona i tercera línia de mar. Ens ho explicava al començar aquest Notícies a 12 el Xavier Lozano, ell es troba a Torredembarra, al costat mateix del passeig marítim. Xavier, explica'n quina és ara mateix la situació a la torre. Torredembarra encara està en estat de xoc després d'aquestes primeres hores posteriors a la forta llevantada que començava ja ahir a primera hora del matí, que s'intensificava a partir del migdia i que ha viscut els moments de més virulència aquesta nit quan el mar ha entrat literalment a l'interior del barri marítim a primera línia de mar, on ja estan acostumats a rebre l'aigua de les onades en situacions de llevantada, però en aquesta ocasió fins a segona o fins a tercera línia. Nosaltres ens trobem ara
mateix a la plaça de l'església de Baixamar, on estan treballant encara les màquines per intentar recol·locar la sorra i fer barrera, en certa manera, perquè les onades segueixen creixent en aquest punt on alguns dels locals turístics, on alguns dels restaurants s'han quedat inundats, han quedat plens d'aigua i de sorra. Aquí, perquè us en feu una idea, en aquest punt estem al mateix nivell dels bancs de la plaça de Baixamar. Aquest és el nivell al qual ha arribat la sorra al segon carrer d'aquesta línia, i la sorra i l'aigua han arribat fins gairebé a la via del tren. Ara ja no hi ha aigua, als carrers s'ha fet durant aquest matí un esforç important per sanejar-los, per treure la gran quantitat d'aigua que s'hi havia acumulat, però els danys que ha provocat la sorra a les terrasses, als mateixos restaurants, als locals on ha entrat la sorra i l'aigua, doncs són bastant importants. Ens comenten els veïns que sí, estaven acostumats a veure arribar les onades fins a aquest límit. Ha desaparegut els 30-50 metres de platja en la majoria dels casos, però mai havia arribat a superar el volum de sorra, el de les mateixes escales o barreres que ja tenen preparats aquí a Baixamar, al barri de Marítim de Torredembarra, per fer front a situacions com aquestes. Què ha passat aquesta vegada? Doncs per interpretar-ho ens hi pot ajudar l'Òscar Saladia. Òscar, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. L'Òscar és professor de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. Ens diuen els veïns que aquesta virulència de llevantada no l'havien viscut mai. Què ha coincidit aquesta vegada per arribar a aquests nivells a tot el litoral català? Bé, les llevantades són habituals al litoral català, potser no tant a un mes de gener, i després està el tema de la severitat d'aquesta llevantada. I com diuen els veïns de Torredembarra, és possible que calgui anar molt enrere per trobar una situació com l'actual. Clar, si trobem una baixa pressió, que com és baixa pressió el que fa és que el mar quedi en un nivell més baix, perdó, més alt, i que els vents són de llevants, doncs és normal que quan ens trobem en una situació tan severa, l'aigua entra cap a dintre. Quan les llevantades són de menor severitat, doncs les repercussions són menors, però amb la que s'ha produït aquests dies a la zona de Torredembarra, però no únicament a Torredembarra, doncs les conseqüències queden clares, les imatges parlen per si mateixes. Sovint parlem de mesures que puguem instal·lar a les platges, al front marítim, per protegir-nos d'aquestes llevantades. Hi ha solució a això? No hi ha solució? Realment el canvi climàtic hi està fent alguna cosa? Sí, el que s'està veient és que si les temperatures són més elevades, també la temperatura del mar és més elevada. Això significa que hi ha més energia i que fa que aquestes llevantades, que ja són normals que passin a l'àrea mediterrània, doncs se facin més freqüents i sobretot més intenses. Amb qual cosa, els resultats d'una llevantada com la que estem tenint o com la que hem tingut són aquestes. Què podem fer? Doncs davant d'una llevantada poca cosa hi pot fer. Clar, a les zones on no hi ha res, no hi ha cap assentament, no hi ha cap infraestructura, el que s'hauria de preveure és deixar-ho estar, no fer res allí. Als llocs on tenim ja passejos marítims, edificis, apartaments, etc., doncs una opció seria fer una protecció dura, que jo crec que no és el que correspon, i l'altra és mirar d'adaptar-nos a la nova situació que es farà cada cop més recurrent. Clar, això té uns costos, i la qüestió és que les administracions han d'estar disposades a sufragar, a fer front amb aquestes despeses que significa una llevantada com la que hem tingut. Moltíssimes gràcies per aquestes explicacions, Òscar. Avui és important saber el punt de vista dels experts. Mentre aquí els tècnics de la brigada municipal i la maquinària de l'Ajuntament de Torredembarra segueix treballant per intentar restablir la situació, tot i que la tempesta Glòria, aquest temporal, encara no ha acabat. Des de l'Ajuntament sí que ens adverteixen que treballaran al màxim per tornar a treure, per recuperar la imatge d'aquest passeig marítim, però que de moment no pensen en solucions majors, en altres tipus de recursos, que la platja de Torredembarra ja està protegida per l'antina natural, que el problema és la presència dels humans tan a prop de la costa i contra això poca cosa hi podem fer. Els veïns, malgrat estar acostumats a aquest tipus d'episodis, aquest dimecres no es podien creure el que havien viscut. 24 hores separen aquesta imatge d'aquesta. I aquesta, de la plaça de l'església de Baixamar de Torredembarra, d'aquesta altra, aquest dimecres al matí. El separa un dia sencer de llevantada, la més forta que recorden els veïns. Aquí fa ja 65 anys que la família de la Quima té el negoci. Mai la sorra havia arribat a més alçada que els dos esglaons que precedeixen l'entrada al bar. Són a primera línia de mar. Havien vist entrar l'aigua dins, però mai la platja sencera. Pujar al mar s'ha pujat moltes vegades, però com aquesta vegada mai. No sé si hi ha hagut el canvi climàtic o què, però vull dir, com torni a passar una altra vegada com ara, s'haurem de començar a mirar
com ho fem per protegir-nos els locals, a més de que s'arregli el canvi climàtic, que això ja no depèn de nosaltres. Al barri marítim de Torredembarra, el turisme d'estiu conviu amb els veïns de sempre que ja saben que en situacions de llevantada han de protegir les seves portes. No s'esperaven, però, que l'arena arribés a aquests nivells. Molts d'ells han passat una nit d'insomni en veure que el mar entrava a casa seva. Estic a punt de fer 70 anys i aquí no ho havia vist mai, amb aquesta intensitat i amb aquestes ganes. Ahir al vespre, sobretot, això no ens semblava que havia d'anar tot a terra. Vam passar una nit molt, molt dolenta. L'església de Sant Joan està construïda sobre el pas natural d'aigua i és habitual que els carrers s'omplin. Aquest cop la inundació i les deixalles han arribat fins a tercera línia de mar. Ara toca buidar-los i netejar-los. Per l'Ajuntament, viure al barri marítim comporta aquests riscos i, segons l'alcalde, difícilment hi ha solució. Això és el fet d'haver construït un barri mariner a vora mar, com ha passat al llarg del segle passat, i per tant han d'assumir una mica aquestes conseqüències d'una manera natural. No tenim previst fer cap actuació de protecció perquè creiem que no fa falta. Des de primera hora del matí, la brigada municipal, els veïns i els propietaris dels locals treballen per restablir la situació. Els 30 metres de platja que hi ha habitualment en aquest punt han desaparegut i el passeig marítim és a sota. La magnitud del temporal ha sigut molt, molt forta i molt, molt intensa durant moltes hores, i també la intensitat de l'onatge, del fort onatge, sobretot. I ara emplear recursos humans propis de la brigada, complementats amb l'empresa de neteja viària, i bé, inclús maquinària externa, per intentar apaivagar tot aquest mal que ha fet el temporal i sobretot anar netejant i anar ajudant també els veïns que puguin accedir a les cases amb una relativa normalitat. El bloc de formigó, ja sense l'emblemàtica Alfa i Omega, és testimoni ara del fort onatge que encara creixia aquest matí al límit de façanes. Des de dalt, impressiona veure com el temporal encara és actiu. Al mateix temps que Torredembarra intenta refer-se d'aquesta llevantada, s'arriba novament al punt àlgid que ja es va viure ahir al migdia, al moment de creixement de la marea. Les onades ja fa una estona que estan sent cada cop més altes i cada cop es tornen a aproximar més a la primera línia de costa. Caldrà, doncs, encara seguir pendents en les properes hores de com evoluciona aquest temporal Glòria aquí a la Costa Daurada, Roser, on no només aquí al Baix Gaià hi ha hagut afectacions. Estarem pendents, doncs, de les afectacions que en deia el Xavier Lozano d'aquest temporal. Parlàvem de tot el que ha passat a aquesta zona del Baix Gaià. Estàvem a Torredembarra, a pocs metres d'on es troba el Xavier Lozano. El temporal també ha deixat altres imatges sorprenents. Parlem de la platja d'Altafulla, que ha quedat plena d'una espècie d'alga que ha arribat fins a primera línia i que ha actuat com a barrera de contenció perquè no es perdés tanta sorra. Ha passat a la part del Fortí. A l'altre extrem s'han acumulat grans quantitats de sorra, mentre que el Club Marítim ha patit inundacions als baixos. El temporal, al seu pas per Altafulla, ha deixat desperfectes a la façana marítima, però no tan greus com s'esperava. Un dels motius que ha ajudat a protegir el litoral altafullenc ha estat l'aparició d'aquestes plantes marines, anomenades cimodocea. Aquesta alga viu al fons del mar. El foronatge les ha arrossegat fins a la platja, creant una barrera natural. L'important és, aquí a la zona del Fortí, doncs tota aquesta barrera de plantes marines que ha arribat aquesta nit, que ha ajudat a protegir la segona línia de mar, no? O ja la primera línia d'Altafulla, el restaurant del Vora Mar, per exemple, doncs ha ajudat a protegir i que pot ajudar d'aquí a l'estiu, doncs, si no ho toquem, que segurament no ho tocarem, ho deixarem tal com està ara, doncs que sigui una barrera natural per si torna a haver alguns petits temporals, doncs que ajudi, doncs fan com de mur de quan arriben les onades. No obstant això, el tram de les botigues de mar ha estat un dels més afectats. Aquesta nit l'aigua del mar entrava fins al passeig marítim, deixant un rastre de sorra visible aquest matí. A la plaça del Consolat de Mar també hi ha entrat i els veïns van patir talls de llum que ja estan solucionats. Va coincidir, doncs, aquesta forta pluja que va caure entorn les 9-10 de la nit amb un temporal molt més violent, i va ser un moment, doncs, que, de fet, amb la policia local, doncs, van haver moltes trucades de veïns i veïnes, sobretot de Baix a Mar, doncs, preocupats per si els entrava aigua a casa seva. Però, per sort, sembla ser que les afectacions no han sigut tan greus. Per la seva banda, els baixos del Club Marítim han quedat inundats, una situació habitual quan arriben llevantades d'aquest tipus. El mar ha ocupat part de la zona on estan les embarcacions i ha acumulat grans quantitats de sorra a la part protegida de les dunes o al carrer Pescadors, que s'ha llevat amb un pam de sorra.
Altafulla és a l'espera dels resultats d'un pla de gestió respectuós amb el medi ambient per conservar de manera natural la sorra de les seves platges i prevenir afectacions quan arribin noves llevantades. Igual que Altafulla, altres platges també han vist grans quantitats de plantes marines que han ajudat en la mesura del possible que la sorra no desaparegués tota. És el cas també de la platja de la urbanització tarragonina de la Mora, on l'aigua i la nit va arribar fins a les terrasses situades al passeig. La situació a Salou i la Pineda també és bastant espectacular. La platja ha devorat la calçada del passeig Miramar Salouenc i part de l'espigó del barri marítim de Vilaseca. Els serveis de neteja han treballat des de primera hora del matí i els talls de carrers han estat inevitables. No és la tanca que delimita un terreny de joc de vol i platgers, l'alerta als conductors que circulen a primera línia de mar i pel llarg tram del passeig marítim al barri de la Salut. L'entrada literal del mar terra endins ha provocat l'enterrament de l'asfalt sota la fina sorra de la capital de la Costa Daurada. La força de l'aigua ha aixecat llambordes de fins a 200 quilos. Hores enrere, les onades van superar el mur del mateix passeig, malmès greument pel temporal. La via paral·lela és el carrer Sol, aquell que sempre s'emporta la pitjor part quan el barranc de Barenys es desborda. Aquest cop no ha estat necessari que la desembocadura fes estralls, perquè és la mateixa aigua marina la que ha inundat gran part de la via, cotxes atrapats i trams impracticables per als vianants. I succeïa sempre a finals de setembre que feia un aiguat terrible, que tot s'inundava i prou. Però és que ara és hivern, estiu, mig temps, sempre. Vull dir, fa un mes que va passar l'altre, o dos mesos, ja no he perdut el compte. Ja hi tornem a ser. Des del consistori iniciaran ara el recompte de desperfectes després d'hores en què s'ha patit la caiguda d'una dotzena d'arbres i afectacions puntuals a turismes i façanes. El mobiliari urbà tampoc ha pogut plantar cara al pas de glòria per Salou. No ha estat tan greu perquè el barranc ha anat bé aquesta vegada, ha pogut aguantar bé. Sí que es poden fer algunes actuacions que ja les estem mirant per millorar i mirar de minimitzar els danys, això sí. Hi havia unes comportes que s'han de renovar, reposar, ho farem. Estudiarem el tipus de comportes també per evitar que l'aigua entri el que és per sota les comportes del passeig cap a la zona de la Passa Província i carrer València Sol. Mirarem de posar unes comportes noves. A la Pineda, la intensitat del Mediterrani ha destrossat sectors de l'espigó de la platja. Durant tot el matí, l'aigua ha saltat literalment un mur de contenció artificial que permet disposar d'amplitud al racó costaner de la platja vilassecana. Avui, en canvi, gairebé cal imaginar-la. A 800 metres i encara l'avinguda Pau Casals, el passeig es barreja amb la sorra i roques de gran mida arrossegades pel temporal. Desenes de curiosos contemplaven la fotografia a primera línia de mar, mentre que la gravetat de la situació ha propiciat el tall de l'últim bocí d'avinguda, talls que també s'han efectuat a Pep Ventura per reparacions a la via pública. El mal temps també ha provocat de manera indirecta que avui se suspenguin les classes a l'Institut Vilaseca. Les previsions meteorològiques, sumades a una avaria al sistema de calefacció del centre, han propiciat que la direcció d'aquest centre educatiu decideixi tancar les portes fins demà, quan, si la borrasca ho permet, es recuperarà la normalitat a l'espera, mentrestant, de solucionar aviat l'avaria. De la situació a Vilaseca n'ha parlat l'alcalde del municipi des de Madrid, on es troba la Fira de Turisme, Fitur, on de seguida hi anirem. Pere Segura ha explicat que hem viscut el pitjor temporal en 100 anys i que caldrà treballar molt per recuperar les platges. Un paisatge dantesc després d'un temporal que és un temporal inusual. No? És un temporal, estem parlant d'un temporal d'un període de retorn de 100 anys, és a dir, normalment ho veu una generació, només un temporal d'aquest tipus. Doncs bueno, l'hem patit aquests dies i han estat afectats alguns locals comercials, però en general doncs aquí la feina és una afecció bàsicament litoral, no? I durant aquest matí s'ha prohibit el pas de vianants al carrer Peixateria de Valls, un dels més transitats del barri antic que uneix el carrer de la Cor i la plaça de l'Oli. Un despreniment de part del revestiment de la façana d'un immoble i al vespre, durant el temporal, va motivar la restricció d'accés a la zona per motius de seguretat. Durant tota la nit i aquest matí el tram ha estat tallat al pas de vianants de manera preventiva a l'espera que els tècnics de l'Ajuntament valorin l'estat de l'immoble i determinin les mesures que cal prendre. El temporal també ha causat despreniments als carrers Fort Nou i a la Muralla.
Del temporal, de la situació que deixa la tempesta Glòria, n'ha parlat el delegat de la Generalitat al Camp de Tarragona. Ha insistit en demanar precaució per una situació d'emergència que encara no es dona per acabada i que ha afectat sobretot a la zona del litoral. És cert que ahir va començar a tenir una afectació important, però durant la nit ha tingut una activitat prou forta. Des d'aquest sentit, el que fem és, a partir de que també hi ha l'activació ja en fase d'emergència de l'INUNCAT, doncs una crida, com sempre, a la màxima precaució, i és a dir, que tothom no tingui la intenció d'acostar, doncs, sobretot en zones costaneres o en passeigs marítims, amb cap intenció de fer cap foto ni amb cap intenció, sobretot, de veure el que està passant. Encara avui hi haurà aquest episodi que s'allargarà també durant la tarda vespre de fortes puges que afectarà a la costa, i les afectacions materials que a hores d'ara ens consten són aquestes, no? Doncs la regressió de platges, la invasió pràcticament per l'aigua d'alguns passeigs marítims, i sobretot doncs, haurem d'esperar a les properes hores i dies, no?, per poder començar a fer una avaluació dels desperfectes ocasionats. Tenim més notícies més enllà dels efectes del temporal. Avui ha començat a Madrid a Fitur, la Fira Internacional de Turisme, un dels millors aparadors del moment per vendre el potencial turístic. La Costa Daurada hi és present sota un mateix paraigua, el de la Diputació, que aglutina bona part de l'oferta que tenim a casa nostra. Anem fins a Madrid, allí tenim des d'ahir l'Àlex Alonso i el Jordi Murtró. Àlex, Fitur ha obert avui portes i ja ho ha fet amb una gran presència de les comarques de Tarragona. Activitat frenètica ara mateix, Roser, aquí a Fitur, on milers i milers de persones recorren els 10 pavellons que ocupa aquesta Fira Internacional del Turisme de Madrid, aquí a IFEMA, a Fèria de Madrid. Com deies, un dels millors aparadors del sector turístic a nivell europeu aquests dies, aquests propers 5 dies aquí a Madrid. I activitat frenètica en aquest estand que tinc aquí al meu darrere, l'estand on hi ha la marca Costa Daurada, que juntament amb el de Terres de l'Ebre estan, com deies, sota l'aixopluc del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. Els dos també dintre, englobats del mega estant, mega complex que té instal·lada aquí l'Agència Catalana de Turisme, on estan presents les diverses marques de turisme catalanes, fins a 9 marques de turisme presents aquí darrere a l'estant de Catalunya. A la Costa Daurada, durant tot el matí, també activitat frenètica, reunions i més reunions dels diferents responsables dels municipis del territori. Hem pogut veure els responsables de Tarragona, de Salou, de Vilaseca, d'Altafulla, que estan treballant aquí dins amb diferents delegacions de turoperadors, d'altres administracions interessades en conèixer les potencialitats del territori i dels diferents municipis del territori, que es donaran cita un any més amb una presència important aquí a Fitur. Fitur és sobretot reunions de treball, en veiem per tot arreu, però també conferències i presentacions de projectes específics de cada territori. Si ahir vivíem la presentació del calendari gastronòmic de Salou, de la Salou Food Experience, no dintre de Fitur, perquè encara no havia començat, però en el marc d'aquesta setmana del turisme que hi ha a Madrid, avui protagonisme també pel territori en la presentació d'un projecte europeu, l'anomenat Mobi Travel. Tarragona ha estat l'escollida juntament amb 4 altres ciutats europees, com Lió, Gènova o la capital maltesa, La Valeta, per formar part d'una prova pilot d'un projecte europeu, com dèiem, anomenat Mobi Travel, que pretén potenciar les destinacions relacionades amb filmacions cinematogràfiques o de sèries d'actualitat. Ja fa temps que des de Tarragona es treballa a través de la Tarragona Film Office per acollir aquest tipus de filmacions, tant cinematogràfiques, com deien, com sèries, com d'anuncis de televisió, i a partir d'ara se li pot donar aquest caire turístic. Es vol apropar als visitants que Tarragona també és una destinació cinematogràfica. Es farà a través d'una aplicació mòbil que els diferents visitants podran tenir per recórrer els espais de la ciutat que han sigut escenari d'aquestes filmacions. Ens ho explicava tot plegat abans d'aquesta presentació els responsables del Patronat Municipal de Turisme de Tarragona. És un projecte a nivell europeu amb finançament de la Comissió Europea, en la qual Inmedia, que és la que ho porta a nivell d'Espanya, ens ha escollit a Tarragona com a prova pilot, juntament amb la ciutat, ara ho miro perquè, amb la ciutat de La Valeta, de Malta, Lyon a França, Gènova a Itàlia i Mistres a Grècia, al Peloponès. Llavors, Tarragona és la prova pilot a Espanya, i aquí doncs, el que fa és promocionar rutes cinematogràfiques, el que seria el Scream Tourism, i a través de llocs on hi ha patrimoni, diguéssim, cultural tipus UNESCO, on a la vegada s'han rodat pel·lícules o sèries d'aquestes en streaming tipus de Netflix.
Una ciutat de Tarragona que torna en guanyar Fitur està també sota l'aixopluc de la marca Costa Daurada. En els últims anys no havia estat així. Tarragona tenia un estand propi al costat de Costa Daurada. Com a ciutat de Tarragona, en guany, des del nou equip de govern s'ha optat per tornar al paraigües de la marca Costa Daurada de la Diputació de Tarragona. Ho justifiquen per potencialitzar la destinació de Tarragona juntament a les altres del territori que poden oferir serveis molt diferents. No és el mateix el turisme que pot potenciar des de la ciutat de Tarragona com altres municipis, com per exemple Salou i Vilaseca. Dos municipis molt presents, com sempre, aquí a Fitur. Hem pogut veure els seus alcaldes, Pere Granados i Pere Segura, ja des de primera hora del matí mantenint reunions en aquest estand de la marca Costa Daurada per potenciar novament les seves destinacions. Ens deien que venim d'un any molt bo, d'un any 2019, on sobretot s'ha recuperat el turisme nacional, el turisme espanyol, després d'una certa davallada els anys anteriors. Ens comentaven que s'ha recuperat fins més d'un 8% i, per tant, Fitur ha de ser un gran aparador per potenciar, per consolidar aquest turisme nacional i a partir d'aquí poder obrir portes a altres turismes internacionals. L'altre gran objectiu, tant de Salou com el de Vilaseca, una mica el de sempre, intentar desestacionalitzar la temporada turística més enllà d'uns mesos de juliol i agost, on ja moltes vegades, o gairebé cada any, es penja el cartell de que ja no hi ha lloc disponible en aquestes localitats. És no només Salou, sinó que és tota la Costa Daurada, és un destí turístic estacional. Per tant, tenim l'obligació de créixer el número de visitants, el número de pernoctacions, però fora de temporada, perquè això genera economia per als establiments, siguin del que siguin, genera economia, però sobretot també hem de destacar que els contractes laborals de les persones que treballen al sector turístic s'allarguen i, per tant, això és el millor que podem fer en la feina que estem fent en el turisme per la nostra gent. Home, nosaltres som un destí turístic que és madur, però som molt exigents, sempre volem més. És veritat que portem uns anys molt bons, vam tindre el rècord de fa 2 o 3 anys, i aquí hem anat reduint, però tenim els objectius molt clars, que el nostre fi és intentar que el nostre destí passi a ser un destí estacional, a desestacionalitzar-lo al màxim possible, no? Salou i Vilaseca tenen marca pròpia gairebé dintre d'aquesta marca Costa Daurada com a grans destinacions turístiques del territori, però precisament aquesta marca Costa Daurada el que serveix a través, per exemple, del conveni Corner, signat ara fa poques setmanes a la Diputació de Tarragona, a municipis més petits, a poder-se donar a conèixer, a poder tenir, encara que sigui un petit espai, dintre d'aquest monstre del sector turístic de la Fira de Fitur, d'aquest monstre del sector turístic que s'està duent a terme aquests dies aquí a Madrid. És el cas, per exemple, d'Altafulla, aquí hem pogut veure representants, la seva regidora de turisme treballant també des de primera hora del matí aquí a Altafulla. Des del municipi del Baix Gaià reconeixen i celebren poder participar dintre d'aquest conveni Corner que els pot donar veu, una veu que seria gairebé impossible si no fos d'aquesta manera en un sector internacional, en un moment tan internacional com és Fitur. Doncs és molt important, crec que és una manera de donar-nos a conèixer una miqueta més, no? Sé que som un indret diferent dins de la que és la Costa Daurada, però crec que hem de tenir presència en un esdeveniment tan important a nivell internacional. Doncs tot just ha començat, Fitur. Queden 5 dies més fins diumenge, 3 dies per professionals, 2 dies per visitants. També encara esdeveniments importants pel territori, com per exemple l'Assemblea de Ciutats Patrimoni de la Humanitat, de la que forma part Tarragona, que es farà divendres també en el mar de Fitur i a la que assistirà l'alcalde tarragoní, Pau Ricomà. Fins llavors, Roser, milers i milers de persones, dèiem, omplen aquests 10 pavellons de Fitur, 165 països i desenes d'empreses que ofereixen els seus serveis turístics aquí a Madrid. Gràcies, Àlex. Des de Madrid, on recordem, avui ha obert portes a Fitur, aquesta fira de turisme, on hem vist que Salou hi és present. Salou, que avui també és notícia, perquè Adif ha tret a licitació les obres que han de permetre desmantellar la via de tren entre Vandellòs i PortAventura, una demanda històrica que es farà realitat després que ara fa una setmana entrés en funcionament la variant del corredor mediterrani. Això fa que Salou perdi les vies del tren pel centre del municipi i que esperi la implantació del tren tramvia que gestionarà directament la Generalitat i que unirà les principals poblacions del Camp de Tarragona amb una desena de parades.
Una vegada posada en marxa la variant del corredor del Mediterrani, Adif ja treballa per desmantellar l'estructura de via única que fins ara s'utilitzava entre Vandellòs i PortAventura. L'empresa que explota el servei ha licitat amb un pressupost de gairebé 100.000 euros la redacció del projecte per dur a terme aquests treballs. Espera tenir la proposta preparada en uns 4 mesos. Aquesta hauria de contemplar el desmantellament de la via, catenària, senyalització i altres elements durant els gairebé 28 quilòmetres d'infraestructura, ara sense servei. Els treballs complementaran els que ja està duent a terme Adif per la desconnexió dels 11 passos a nivell que han quedat suprimits. El desmantellament d'aquesta via donarà resposta a la demanda històrica de Salou per retirar el tren de l'interior de la localitat o a la declaració d'impacte ambiental que contemplava la desaparició d'aquest tram. Però al mateix temps també deixa sense servei ferroviari el centre urbà de Salou, un dèficit que es podria revertir activant des de la Generalitat el projecte del tren tramvia del Camp de Tarragona que assumiria Ferrocarrils Catalans. Nosaltres estem treballant això, hem licitat els projectes, els tirarem endavant i dintre de l'estratègia de ferrocarrils dels propers anys, evidentment, nosaltres ja estem fent les previsions que en el proper contracte programa ha d'haver-hi una partida per la construcció del tren tram i ha d'haver-hi una partida per l'explotació del tren tram. Jo vull tenir la confiança de que, evidentment, primera, si la part catalana, és a dir, si l'administració, primer, si la Generalitat de Catalunya, acompanyat de tots els municipis, acompanyat de totes les administracions, segueixen compartint un full de ruta, jo crec que aquest full de ruta doncs, acabarà desenvolupant-se amb uns serveis que són els que són possibles i els que són viables de fer en el Camp de Tarragona. El projecte del tren tramvia entre Cambrils i Tarragona preveu un traçat de 18 quilòmetres al llarg del qual hi trobarem 11 parades. El projecte contempla a Salou que la futura infraestructura ressegueixi l'actual traçat ferroviari que es preveu desmantellar i s'integri a l'entramat urbà. També preveu la possibilitat d'implantar un ramal cap a Vilaseca per poder arribar fins a Reus. Per cert, que l'entrevista completa amb el director de Ferrocarrils Catalans, Ricard Font, la podran veure avui aquest vespre aquí a TAC 12, al programa Saló de Plens. Una setmana després de l'explosió, la petroquímica i Iqoxe, el delegat del govern de Tarragona s'ha mostrat favorable que el Pla CETCAT es coordini directament des del Camp de Tarragona si així es creu necessari, això sí, quan s'hagin avaluat les actuacions en l'emergència que hi va haver en l'accident. El govern ja va reunir la taula de treball aquest passat dilluns per analitzar la darrera activació del Pla d'Emergències per Risc Químic i aquest proper dilluns reunirà els alcaldes inclosos dins del Pla CETCAT. El delegat ja preveu que s'hauran d'implantar millores en matèria de comunicació, d'avís als ciutadans i també de la pròpia actuació. Una vegada s'obtinguin conclusions de l'episodi d'Iqoxe, diu que serà llavors quan s'haurà de decidir des d'on es coordina a partir d'ara l'execució del pla. Admet, però, que la regió de Tarragona disposa dels suficients recursos per fer-ho. Això segueix ara encara amb un caire molt tècnic i d'acord, a partir de que tinguem aquesta avaluació feta i ben treballada, evidentment ens emplaçarà no, a fer un seguit de mesures que millorin aquest pla CETCAT. Si després d'aquestes conclusions acaben determinant que aquest pla CETCAT ha de ser gestionat des de la pròpia regió, des d'aquí el Camp de Tarragona i concretament des de l'acció del govern, escolta'm, tenim recursos suficients, tant tècnics com personal, preparat amb una qualificació excel·lent a l'edifici del 112 per fer aquest repte quan així sigui determinant. Moment ara ja per fer una pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports. Parlarem del Nàstic i també del Club Bàsquet Valls, que per fi ocupa places de permanència a la Copa Catalunya, la màxima divisió del bàsquet femení català. La incorporació de la base boliviana Romina Rodríguez, que ja va debutar el cap de setmana anterior, ha estat un estímul més per l'equip dirigit per Benet Ibáñez. Dissabte la Lliga descansarà i ho farà amb les ballenques en zona de permanència directa a la categoria. Escoltarem l'entrenador del millor equip de bàsquet femení del territori. I a la segona part també ens aproparem a una exposició, l'exposició Foto Kilòmetre Zero del fotògraf tarragoní David Oliet. És una iniciativa que dona suport i reivindica el talent artístic d'alguns fotògrafs de la ciutat. De seguida hi entrem i veurem què hi podem trobar. La defensa ha de ser la clau de l'èxit, o això es diu sempre al món del futbol. És justament l'aspecte que sembla haver millorat els darrers dies al Nàstic de Toni Saligrà, tot i que l'actualitat extraesportiva
no acompanya, Sergi. Sí, què tal? Realment és esport, però no agrada massa haver de parlar quan aquests celebren que per fi han encadenat dues victòries, que per fi han deixat la porteria 0 dos partits consecutius. Doncs, mentrestant, el club s'ha vist obligat a sancionar de sou i feina Viti Petkov, atenció, fins a final de temporada. Viti Petkov, aquesta és la contundent resposta del Consell d'Administració del Gimnàstic de Tarragona després que, tal com ja vam avançar ahir aquí al Notícies 12, Viti es presentés tard a la concentració matinal prèvia al partit davant el Barça B i Petkov literalment es negués a jugar. Dos migcampistes que deixaven amb menys efectius la zona de la medular del conjunt dirigit per Toni Saligrat. Aquesta és l'actualitat d'un equip que, en qualsevol cas, això sí, ha millorat moltíssim les prestacions en tan sols 15 dies. Fixeu-vos, que ens agrada recuperar les imatges de la victòria davant el Barça B. Aquest gol, aquesta victòria per la mínima, 1-0 del Nàstic, que permetia encadenar per fi un any i mig després dos partits sense rebre cap gol. La defensa ha millorat, Pol Domingo funciona molt millor que Bruno Perone, és evident que encara han d'arribar reforços al llarg d'aquest mercat del gener i també ha millorat el del centre de la imatge, moltíssim, Bernabé Barragán. Tot això permet que la mateixa defensa, avui hem parlat amb Juan Rodríguez, titular, indiscutible, amb Toni Saligrat, confiï més en les seves pròpies prestacions, com dèiem. És la sensació positiva d'un conjunt grana que, recordeu, diumenge a les 12 visitarà el camp de l'Andorra, que literalment ens va escombrar el nou estadi en el partit d'anada. Tenemos que crecer desde ahí, ¿no? Desde encajar pocos goles, los mínimos posibles, y es un objetivo que nos marcamos para la segunda vuelta. Confianza y tranquilidad para salir de esta situación y, como te decía, el equipo yo creo que va en clara progresión ascendente. Recordeu que després de moltes setmanes el Nàstic per fi ocupa una plaça de permanència directa a la segona divisió B, és a dir, que no hauríem de jugar play-out ni tampoc baixaríem directament a la tercera divisió. És una situació idèntica a la que gaudeix ara mateix el Club Bàsquet Valls a Copa Catalunya Femenina, la màxima divisió del bàsquet femení al país. Per cert, demà és dijous, tenim triple, programa d'actualitat bàsquetbolística aquí a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Ens acompanyarà Jordi Andreu, un jugador del conjunt local, per fer la prèvia d'un Valls Club Bàsquet Salou que narrarem en directe dissabte a la tarda aquí a TAC12. Ella acaba d'arribar, Romina Rodríguez, d'una base internacional en Bolívia i segurament ha sumat ja moltíssim, és així, per permetre que les sensacions del conjunt dirigit per Benet Ibáñez hagin millorat moltíssim. Si la Lliga s'acabés avui, ens salvaríem i aquest cap de setmana no hi ha Lliga, és a dir, que podrem gaudir d'aquest moment. La internacional per Bolívia, Romina Rodríguez, ja sap què és lluir amb la samarreta del CB Valls. Ho va fer dies enrere el Joan Avellar durant la victòria contra el Joviat, rival directe de la part baixa de Copa Catalunya. La sud-americana s'ha adaptat bé a les noves companyes com a substituta de la canadenca Nicole Gilmore, que va comunicar la seva marxa el 31 de desembre. Té una tècnica molt depurada, vull dir, jugant amb les dues mans, bona passadora, té un bon llançament, finalitza molt bé, vull dir, és una jugadora que en bueno, el primer partit va agafar 13 rebots, vull dir, fa 1,63 m, 1,64 m, és molt professional, vull dir, ràpidament ha entès el que volem d'ella, ho està intentant assumir i ho està intentant aportar. Amb 5 victòries i 9 derrotes, les ballenques marquen el tall entre la salvació directa i el play-out per la permanència a Copa. Entre la penúltima classificada i elles mateixes existeix només un partit de diferència amb manca de 12. En qualsevol cas, la plantilla ja s'ha de adaptat a la Lliga després d'assolir l'ascens mesos enrere. És importantíssim guanyar els de casa. De moment a casa estem anant bastant bé. Hem perdut amb els equips de dalt aquí a casa i hem perdut amb el Cerdanyola, que va ser un partit d'aquells molt, molt raros. I hem d'intentar guanyar els màxims possibles a casa perquè això crec que ens donaria doncs, l'opció de sortir d'aquest play-out al final de la Lliga. Però bueno, és anar part de partit, perquè els equips són bons, hi ha bons equips. La celebració de l'All-Star aturarà la competició aquest cap de setmana, una rutina que tornarà l'1 de febrer amb el pas del CB Valls per la pista del líder, el Viladecans. Avui acabem amb les imatges de la presentació de Foto Kilòmetre Zero del fotògraf tarragoní David Oliet. Ell protagonitza l'estrena d'una iniciativa que dona suport i reivindica el talent artístic d'alguns fotògrafs de la ciutat que hi aniran exposant. Es pot veure a l'estudi Perdomo del carrer del Vidre de la part alta de Tarragona. Amb aquesta exposició, nosaltres avui ens acomiadem, que acabem de passar un molt bon dimecres. Adéu-siau, fins demà.